Se presenta aquesta 36a edició de la Copa del Rei. Bé, enguany, pues mira, nosaltres estem com és això, de públic. Jo he navegat molt d'anys, però enguany me toca estar de més de públic, o sigui que m'apareix que una altra vegada el Comunitat de Palma fa una feina fantàstica per treure endavant aquesta feina i, a més, per jo, que és el meu esport favorito. O sigui que jo crec que és una altra vegada per aplaudir la feina i la gent que ve, els regatistes que venen a participar en aquesta setmana de vela. Com se plantegen una mica els vostres estius? Què és el que fareu? Vacances, no vacances? Vos quedeu per aquí? Bueno, esta semana tenemos dos conciertos, así que de momento estamos combinando el placer, como es hoy por la mañana, con el trabajo que será mañana por la noche, y el jueves por la noche estamos de concierto también en La Movida, con la banda al completo, que yo creo que empieza a ser uno de nuestros conciertos habituales del verano, y bueno, y cuando podemos nos vamos escapando, ¿no?, para descansar. Pero a ver, de momento, si nosotros vivimos aquí, no se pot estar millor aquí, la veritat és que estar aquí sempre s'està de vacances, aquí nostra. Podem desvelar que tenim més de 40 cançons noves i que segurament en el setembre ens ficarem dins l'estudi per fer un segon disc, o sigui, això ho anem comptant sempre, o sigui que la veritat és que jo estic molt content d'haver trobat una Carolina Pescamí, o sigui que ara ataco un altre segon disc. Està molt content i molt cansat, que li doy mucho trabajo. Pero bueno, disfrutando mucho, y yo creo que sí, que pronto os diremos ya, os podremos afinar un poquito más las fechas, pero en proyecto está el sacar ese segundo disco. Un segundo disco.